Molt bon dia. Com vostès saben, avui era la data final per presentar els compareixents a la comissió d'investigació del cas Convergència. Com vostès saben, nosaltres, el grup parlamentari de Ciutadans, vam demanar amb insistència la creació d'aquesta comissió d'investigació per arribar fins al final a conèixer quin havia estat l'origen d'aquesta trama organitzada des del poder i des de les institucions per enriquir-se a través del cobrament de comissions il·legals. Aquella sol·licitud de comissió d'investigació que nosaltres havíem fixat amb un objectiu molt concret, que és el de saber exactament quines eren les persones implicades, exalts càrrecs i càrrecs en l'actualitat que s'havien enriquit de manera il·legal a través del cobrament de comissions il·legals amb un objectiu molt concret, que era la investigació d'aquest frau fiscal i d'aquesta trama organitzada. Aquella petició molt concreta, perquè sabíem que era el cas Convergència, vinculada als governs de l'expresident Pujol, va quedar desvirtuada a través d'un pacte de diversos grups polítics que van entrar una altra proposta de creació de comissió d'investigació vinculada al frau fiscal en caràcter general. Nosaltres volíem una cosa més concreta, l'enriquiment il·lícit a través del cobrament de comissions il·legals des de les institucions. No ho vam aconseguir, però bé, el que sí volem és que totes les persones que han estat implicades en aquesta trama organitzada vinguin a la comissió per tal de retre comptes davant els representants dels ciutadans de Catalunya del què, el com i el per què han estat participant d'aquesta màfia organitzada per enriquir-se il·legalment, per expoliar el conjunt de catalans. I en aquest sentit nosaltres hem presentat una llista molt llarga de persones que al nostre entendre han participat o estan vinculades a aquesta trama o poden contribuir amb les seves declaracions a aclarir en què ha resultat aquesta trama, com s'ha configurat, qui ha participat, i per tant en aquest sentit hem cridat a comparèixer a tota la família del president Pujol. Aquí estan cridats a comparèixer tant l'expresident Pujol com la seva dona, com els familiars, germans i parents del president Pujol, tots els fills, molt especialment aquells que han estat evadint diners a Andorra, a Suïssa, i dels que se saben que hi ha tota una trama a paradisos fiscals que volem esclarir. També hem cridat a alts càrrecs de la Generalitat, que sabem que també poden estar implicats en aquesta trama, i volem que ens donin tot tipus d'explicacions, molt especialment els exconsellers d'Indústria i els exconsellers d'Empresa i Ocupació, que són els que estaven precisament mantenien el senyor Oriol Pujol com a secretari general de la Conselleria, des d'on després hem sabut que cobrava comissions per la deslocalització de determinades empreses o participava de negocis de l'atribució de determinades concessions públiques entre amics, familiars i coneguts, i per tant jo crec que ells com a exconsellers de la Generalitat poden explicar-nos exactament si això era consentit, ells participaven o ells sabien, i per tant volem saber què és el que ens poden explicar, què és el que poden esclarir sobre aquesta trama de corrupció. També càrrecs polítics institucionals, moltes persones vinculades a altres organitzacions polítiques també immerses o incurses en casos de corrupció, com és exdirigents del PSC, els quals han participat d'aquestes trames o també estan imputats en determinats casos de corrupció política que en aquests moments investiga la justícia. I també un altre grup d'empresaris que s'han vist obligats a pagar aquestes comissions si volien continuar participant de la contractació d'obra pública. Aquests empresaris són els que poden aclarir de forma més evident com s'exigien i qui exigia el cobrament d'aquestes comissions, i per tant poden contribuir i ajudar a la justícia a esclarir qui eren les persones que des de les institucions participaven i organitzaven aquest cobrament de comissions il·legals. Per tant, hi ha una llarga llista d'empresaris, hi ha també membres vinculats a fundacions, no pot ser d'altra manera, els senyors Millet i Montull han de venir a donar explicacions, però també persones vinculades a altres fundacions a través de les quals s'han també pagat comissions per tal d'obtenir
la concessió d'obres públiques, i després representants de les institucions, com són, per exemple, el síndic de Greuges, el senyor director de l'Oficina Antifrau i també exfiscals de Catalunya que sabien i coneixien, o com a mínim han fet declaracions dient que sabien i coneixien, i volem saber exactament si ells tenien coneixement de que aquestes trames organitzades o que l'evasió fiscal del senyor Pujol a Andorra era una cosa que ells estaven investigant i que algú li va donar directrius polítiques per evitar-la, per què no ho van posar en coneixement de la Fiscalia Superior i van continuar amb la investigació tal i com corresponia per tal de posar a la disposició de la justícia les persones que s'estaven enriquint de manera il·lícita i sobretot evadint capital. Per tant, creiem que és una llista completa, extensa i de la que no descartem, atès que tenim temps fins al dilluns, ampliar-la si durant aquests dies tenim coneixement de que hi ha altres persones que puguin ajudar a aclarir o esclarir aquesta trama organitzada de cobrament de comissions il·legals i enriqueciment il·lícit que s'ha produït a les institucions catalanes per expoliar el conjunt de catalans. Creiem que aquesta hauria de ser una de les prioritats d'aquest Parlament. Com ja els dic, nosaltres vam veure com aquesta comissió d'investigació es desvirtuava a través d'un pacte entre determinats partits polítics. Esperem i desitgem que aquest pacte no es torni a produir a l'hora de cridar els compareixents per tal de protegir o desvirtuar l'objectiu de la comissió o protegir a persones vinculades o estretament vinculades a partits polítics actualment en el govern o que han estat en el govern per tal de protegir-les i evitar que s'esclareixi tot. I per tant nosaltres insistirem molt en la necessitat que s'hagi d'arribar fins al final en la investigació d'una màfia organitzada des de les institucions catalanes que ha significat un espoli de diners públics a través de la contractació pública i a través del cobrament de comissions il·lícites. Per tant, nosaltres insistirem en que totes aquestes persones vinguin a retre comptes al davant del Parlament de Catalunya dels representants del conjunt de catalans i esperem que els pactes ocults i els pactes per protegir a determinades persones no es produeixin en aquesta ocasió, que és aquesta la reticència que nosaltres teníem en el moment en què es va elegir el senyor David Fernández com a president d'aquesta comissió, ateses les connivències polítiques que són evidents amb altres formacions polítiques, per tal d'evitar precisament que un nou pacte evités el retiment de comptes íntegre de totes les persones vinculades a la màfia organitzada d'espoli del conjunt dels catalans. En el cas Convergència volem arribar fins al final i així insistirem i per això treballarem des del grup parlamentari de Ciutadans. Si volen fer alguna pregunta, estic a la seva disposició. Li vull demanar una valoració concreta de la petició de compareixença del senyor Artur Mas. I després veig que, entre d'altres compareixences, també demanen o proposen les compareixences que segurament haurien volgut fer a la comissió d'investigació de Método 3 o de l'espionatge. Veig el director de Método 3, també l'exdona o examant o exparella de Jordi Pujol Ferrusola. Li vull demanar per què no han inclòs també el nom d'Alícia Sánchez Camacho a la llista de compareixents. I una tercera, molt ràpida, és si pensen, si intueixen que també hi pot haver hagut connivència per part de l'Estat d'aquest frau que ha comès Jordi Pujol i, per tant, per què no demanen, si és que ho pensen, per què no demanen la compareixença de representants estatals en aquesta comissió? Bé, en primer lloc, demanem la compareixença de l'actual president Artur Mas perquè durant els governs de Pujol el senyor Artur Mas va tenir responsabilitats polítiques de molt nivell, va ser conseller d'Economia i per tant ell també hauria de tenir com a mínim coneixement o no sabem, volem que ens expliqui si no tenia coneixement o si en participava d'aquesta trama, perquè és evident que això s'havia produït des de determinats alts càrrecs de les conselleries i per tant volem saber exactament quin nivell d'implicació podia tenir ell o si en tenia algun tipus de coneixement del que allà estava passant i a més també perquè hi ha l'ombra de sospita sobre aquest enorme cas de corrupció política que és el cas Convergència, arriba a tots els càrrecs de Convergència
inclòs també el senyor Mas, que en aquests moments té la seva seu embargada com a conseqüència d'un cas de corrupció i, a més, que està vinculat també al cas Palau, on hi havia una evidència de que s'estaven cobrant comissions il·legals. Respecte a la segona pregunta, nosaltres tenim temps fins al dilluns i, per tant, valorarem si és important incrementar aquesta llista de compareixents, si realment aportarà alguna cosa més interessant o per escatir quines són les responsabilitats i arribar fins al final de les responsabilitats de totes les persones i, per tant, valorarem positivament si és necessari incrementar el número de persones cridades a comparèixer i respecte a les vinculacions que vostè diu. És evident que nosaltres aquí el que trobem és que hi ha pactes de silenci, que mentre els equilibris polítics s'han estat mantenint entre Convergència i Unió com a responsable dels governs de Catalunya i altres formacions polítiques, com pot ser el Partit Socialista Obrer Espanyol o el Partit Popular, mantenint equilibris de poder. Quan aquests equilibris de poder s'han trencat ha sigut quan han començat a sorgir tot aquest tipus d'acusacions i d'informacions que posen en evidència que hi havia una trama organitzada que es coneixia perquè hi havia una investigació oberta en el Ministeri d'Hisenda durant més de 14 anys i, per tant, a nosaltres ens sorprèn que això no se sàpiga abans per altres governs d'Espanya i, per tant, nosaltres el que hem fet és cridar a professionals. Hi ha representants de determinades entitats bancàries que estan investigant el frau fiscal i hi ha també sol·licituds de compareixença de persones vinculades a unitats d'investigació, que jo crec que són les que més poden aportar com a informació a si hi havia o no connivències entre uns governs i altres. Per nosaltres el que hi havia pactes de silenci i equilibris polítics és una evidència i, per tant, el que volem saber és com s'han entramat tot això, però ens sembla que faran més bones aportacions les persones als càrrecs tècnics que no pas si fem una crida a determinades personalitats polítiques que jo crec que crearan més morbo, però no sé si acabaran de donar les explicacions oportunes. De totes maneres, tampoc no ho descartem, però jo crec que és molt més important el que sobre aquesta qüestió pugui dir, per exemple, l'exfiscal Mena o el senyor Villarejo, que són responsables de la Fiscalia i que són els que rebien directament les trucades dels membres del govern d'Espanya, perquè això sí que deixarà en evidència que hi havia pactes de silenci, que hi havia persones dels governs d'Espanya que estaven interessades en que no s'investigués una trama de corrupció organitzada des de les institucions a Catalunya i que això és el que servia per arribar a determinats pactes amb Convergència i garantir l'estabilitat i la governabilitat, que és prou greu i prou indigne, però jo crec que persones d'aquest perfil poden ajudar de manera molt més clara a evidenciar que hi havia pactes de silenci i acords entre els governs d'Espanya i els governs de Catalunya. I pel que fa a Método 3, per què citen el senyor Marco o el senyor Zaragoza i en canvi no citen a la senyora Sánchez Camacho, que ha estat espiada teòricament per aquesta agència? Bé, ja li dic que és una qüestió que valorarem en el futur, però a nosaltres ens sembla que qui més pot aclarir el que ha passat en el cas de la Camarga o què és el que ha passat en el cas de Método 3, per dir-ho així, és el senyor Marco, que és qui directament se li va encarregar a l'espionatge de determinats càrrecs públics i és, a més, qui ha d'explicar per què se li va encarregar, quina era la finalitat d'aquest encàrrec. És a dir, jo crec que això és més interessant, saber exactament arribar fins al final de per què es van produir aquests encàrrecs i després el parlar, evidentment, amb la senyora Victoria Álvarez, que ha estat la que ha estat subministrant informació a la unitat de delictes econòmics i financers per tal que es destapés tota aquesta trama i creiem que el seu testimoni o la seva compareixença també és molt interessant. Jo crec que del que pugui dir la senyora Sánchez Camacho, crec que en aquests moments la major part de Catalunya ho coneix. Però en tot cas, Iniciativa ha dit que ells no vetaran o que donaran suport a qualsevol de les peticions de compareixença. Vosaltres fareu el mateix? No, nosaltres no vetarem cap mena de sol·licitud de compareixença. De fet, nosaltres el que volem és que sigui el més extensa possible, sempre que estigui vinculat al cas Convergència, per evitar de persones que puguin aclarir, que puguin donar llum i posar informació sobre aquesta qüestió. I, per tant, poder Iniciativa no està en aquesta situació, perquè jo crec que ha quedat prou evident que ells han participat d'aquest pacte per desvirtuar aquesta comissió, perquè nosaltres havíem
havíem demanat una que tenia un objecte molt més concret. Ells han volgut participar i signar aquesta proposta que limitava l'evasió fiscal com una causa general l'objecte de la investigació i, per tant, nosaltres el que volem és que vingui tothom. Ara bé, no ens estranyaria tampoc, com a conseqüència del primer pacte i acord, que un pacte posterior limités o evités la compareixença de persones que poden resultar incòmodes o a les que es vol protegir per evitar que vinguin a sotmetre's a les preguntes dels parlamentaris tal com correspon en una comissió d'investigació. Com és que entre els consellers, exconsellers que vostès demanen no figura el nom de Felip Puig, que sí que va tenir responsabilitats molt rellevants en l'època Pujol? Bé, figuren precisament el nom de dos germans del senyor Felip Puig, que sí que estan implicats, que estan imputats, i ens interessa molt saber què és el que han d'explicar ells al respecte, no? Jo crec que és molt interessant que ens diguin exactament quan la justícia els imputa perquè considera que hi ha indicis de vinculació amb una trama organitzada per al cobrament de comissions il·legals, enriquiment il·lícit i atorgament de determinades concessions d'obra pública, doncs ens interessa molt saber el que diuen els germans Puig, perquè això potser implica directament a altres persones actualment al capdavant de conselleries. Potser és molt més important escoltar el que diuen uns altres per poder saber fins a quin punt estan implicats uns.